fet una visita al Temps de Flors de Girona, que es celebra cada primavera, i hem fet una visita, doncs, a cegues, podríem dir. I, doncs bé, hem estat percebent una miqueta, doncs, l'ambientillo, per dir-ho d'alguna manera, doncs, que hi ha per tota la ciutat. La veritat que és una barreja d'olors i de sensacions, no? Sents, bueno, ja no només les olors d'aquesta època característica, no?, de les flors, sinó també, doncs, perceps, doncs, l'alegria de la gent cap amunt, cap avall, que al fin i al cap, doncs, bueno, doncs aquesta festa, aquesta festivitat, doncs, és una mica la representativitat de Girona, no? Sobretot de sensacions, olors i percepcions.